Eh, crido? Hola. Esperem 5 minutets de cortesia i comencem la presentació, si l'autora vol venir cap aquí. Benvinguts a la presentació del llibre Sense càstig dels periodistes Jordi Soler i Jordi Grau, que ens acompanyen avui aquí. Benvinguts, gràcies per ser aquí. Aquest acte... No se'm sent? No se'm sent? Ho he de repetir? Ara. Torno a començar, doncs. Doncs bona tarda, deia, benvinguts a la presentació del llibre Sense càstig dels periodistes Jordi Soler i Jordi Grau, que ens acompanyen avui aquí. Gràcies per ser aquí. Ja sabem com funciona això. Aquest acte, com sabeu, que ens seguiu sempre, és un acte que compta amb el patrocini de la Cultura, amb la col·laboració del Món Cultural, la col·laboració també de Mercantí, que ens deixa aquesta estupenda sala, que és el Ciclo, i també de la llibreria Alexandria, que els seguim allà venent els llibres. Doncs això us deia, benvinguts. Des del Tots en Quart sabeu que impulsem aquestes presentacions per donar visibilitat als escriptors, sobretot locals, de Sant Cugat. Per això mateix us podeu preguntar avui què fan dos escriptors, dos periodistes de les comarques gironines avui presentant un llibre a Sant Cugat. Doncs tenen vinculació amb Sant Cugat, precisament el Jordi Grau és molt amic meu, la Tura Soler, de la casualitat que és la meva mare. Per tant, no, en realitat no, coses de la vida. Per tant, ja tenim aquest vincle Sant Cugatenc que fa que avui els tinguem aquí. Però, a més, més endavant, quan anem avançant amb aquesta presentació, descobrirem que en aquest llibre hi ha un capítol que també surt Sant Cugat, perquè Sant Cugat, els que fem informació local, sabem que surt a tot arreu i que gairebé tothom és de Sant Cugat. Doncs, sense més preàmbuls, us podria presentar qui és el Jordi Grau, que és periodista. Ell és el president del Col·legi de Periodistes de Girona, vicepresident de Barcelona, del Col·legi de Periodistes de Catalunya, vaja. Havia estat director del Punt Avui a les comarques gironines, també director adjunt del Punt Avui. La Tura Soler és periodista d'investigació també del Punt Avui, però podríem fer un llistat de moltes coses que són, però m'agradaria que es presentessin ells mútuament. Tura, qui és en Jordi Grau?
Doncs el Jordi Grau, per començar, és el coautor d'aquest llibre, però no és per casualitat que sigui coautor d'aquest llibre a mi, sinó que en Jordi Grau és un amic, un company de dècades, que ell i jo ens vam conèixer fent informació de carrer a Girona, quan en Jordi Grau ja portava molta mili pels carrers de Girona, darrere de policies, darrere de lladres, darrere de criminals. Jo vaig aterrar a Girona com a becària en el diari El Punt, em van dir on volia anar, jo els vaig dir que si em volien posar esports, automàticament em van posar punt divers, i d'aquesta manera vaig conèixer en Jordi Grau, que com he dit, ja tenia una mica de veterania, i gràcies a ell doncs em va anar introduint una mica en aquest món de les comandàncies de la Guàrdia Civil, les comissaries de la policia, i en aquell moment vam començar a caminar junts, després ens vam separar una mica per qüestions de feina, ell no li van encarregar més feines de direcció, jo vaig continuar picant pedra pels carrers, però la veritat és que durant tots aquests anys hem continuat sempre pendents dels casos criminals, i va arribar un moment que a partir del tema que jo, si sabeu, vaig publicar el Pantà a la nit, que és també sobre un cas criminal, un cas de moment també sense càstig, que comentant amb els editors es va afegir en Jordi Grau en una conversa i ens van encarregar, van explicar tantes històries tan interessants allà davant que ens van dir que podíeu fer-ne un llibre, jo vaig estudiar sense càstig i ens ho van encarregar. I aquí Jordi Grau i jo hem acabat, doncs, gestant i parint aquest llibre que esperem que us agradi. Ho explicar bé, Jordi? Ué! Una mica massa, ara qui és, no? La Tura Soler, Jordi Grau. Bueno, la Tura Soler és la millor periodista de successos que tenim en aquest país. Això ho vull deixar-ho clar perquè jo he treballat amb ella 36 o 37 anys i jo crec que no hi ha ningú al nivell. N'hi ha que són molt bones, n'hi ha que són molt bones, però no estan al nivell que està. De tot el que ha explicat, que és veritat, ha dit una cosa que jo crec que encara té més mèrit. Quan ens vam conèixer fa 36 anys, estàvem en diaris diferents. Per tant, en aquell moment, jo havia començat al món de la ràdio, al món de la SER, durant 10 anys, després vaig anar al diari de Girona, i en aquell moment jo estava al diari de Girona, i per tant, varen ser competència. Però sí que és veritat que hi havia una manera de fer, i els periodistes de successos això també ho tenim, que no tenia sentit, era un moment molt complicat de fer informació, perquè no entraves a les comissaries de policia, o a les comandàncies de la Guàrdia Civil, o a les prefectures de la policia local, o en els despatxos dels jutges si no tenies, diguem-ne, alguna manera de fer. Ara tampoc, però aquella època era complicat. Jo crec que ens vàrem ajudar. El que va passar és que al cap de dos anys vam coincidir al mateix diari, perquè em vàrem fitxar a mi, però jo vaig estar uns anys fent informació i després li vaig traspassar els trapagos amb ella, que durant molts anys ha fet molt bé, i el que ha explicat el llibre és exactament així. Per tant, que la periodista Tura Soler és molt bona en don fer, i ho dic perquè la conec des de fa molt de temps, que a vegades és una mica tossuda també, i que nosaltres hem tingut una gran relació d'amistat en base a discutir-nos contínuament. Això també és veritat. Bé, doncs us anava a preguntar una mica per això, no? De com sorgeix aquesta idea de fer aquest llibre, ja ho has explicat, no, un sopar arran de l'altre llibre, com va ser? Per això aquesta experiència de treballar conjuntament, després de temps també, no? De no tractar en Grau potser els temes de successos a primera línia. Mira, ho dic jo i després te torno la paraula a tu. Mira, ha estat bé. A mi m'ha enganxat que ja formalment estic jubilat, no? No us jubileu mai, que treballareu més del compte, perquè això també passa. Però ja me va agafar en un moment en què no estava, diguem-ne, a la primera línia, i per tant em va servir de molt per posar-me altra vegada en actiu. Jo crec que amb ella, això ho dirà ella, li va servir també perquè després d'un temps bastant llarg de treballar molt sola, però de pensar que nosaltres havíem arribat a tenir en el diari, a nivell de tot Catalunya, havíem arribat a ser unes 18 persones que fèiem informació judicial i policial. Això ara és impensable. I ara, diguem-ne, en el punt avui queda la Tura, que té la sort, crec jo, que pot fer periodisme d'investigació en el sentit que no està lligada a un teletip, o no està lligada a un ordinador, o no està lligada a una web, i pot dedicar molts de dies de carrer. Jo crec que a ella li va anar bé i a mi també em va anar bé. I aquest és una de les claus que jo crec que té aquest llibre, que aquest no és un llibre de maroteca, no són llibres
no són casos que hagin, diguem-ne, mirat a veure què es va publicar i fet, són casos que varen viure. I el viure, el que hem fet ha sigut tota aquella cosa que no podíem utilitzar com fèiem informació, l'hem portat aquí. Les relacions amb les víctimes, les relacions amb els policies, les relacions amb els forenses, les relacions amb els jutges, les relacions amb alguns veïns i fins i tot alguns temes personals que amb alguns dels implicats ho van fer i que en el món de la informació no hi eren, però que en canvi ara hem pogut recuperar i hem pogut transcriure i hem pogut fer allò que a nosaltres ens agrada dir, que són casos que parlen de mort, però en realitat quan parlem de mort estem parlant de la vida d'aquella gent i de la vida de la gent que els acudeixen. Bueno, doncs a mi la veritat és que tot i que em va suposar haver de tornar a aguantar en Jordi Grau, això a mi va ser realment un alliberament en el sentit que jo venia de portar, i penseu que també veníem a part de tot de la pandèmia, per tant del confinament, una temporada que jo havia hagut de treballar molt sola i que havia hagut de batallar i lluitar amb el tema del doble crim de Susqueda sola i sense tenir un company periodístic, un company de viatge que parlés el mateix llenguatge que jo, em vaig haver de buscar persones externes al món del periodisme, com policies, molt bons policies, n'he tingut molta sort, policies amics meus que em van acompanyar a les meves incursions al pantà, perquè jo tenia por, no podia anar sol, i quan ens va sortir l'oportunitat i ens van encarregar de tirar endavant aquest projecte del Sense Càstig, que eren, després que nosaltres comencéssim a explicar casos que coneixíem de crims que havien quedat sense resoldre, la veritat és que va ser com un alliberament saber que podria treballar en quatre mans, però que vol dir que també poder tornar a discutir, a comentar les coses, no haver d'estar en solitud redactant i poder compartir. Doncs això va ser, per mi, va ser molt important. Aquest llibre està dividit en 8 capítols, són 8 casos diferents, però hi ha 10 crims. Ara ens explicareu per què, això de que no coincideixen els casos amb els crims, però per què escolliu aquests? Heu fet mig i mig i per què decidiu escollir aquests? Perquè per crims sense resoldre n'hi ha una pila. Doncs podríem... hem escollit aquests perquè són potser els que primer es van comentar, els que poder teníem més a mà, els que recordàvem més, els que... però conscients de que realment a darrere d'aquests teníem una llista molt, molt més llarga que potser sí que si hem anat escrivint l'editorial i si volem que feu 20 casos, doncs haguéssim pogut escriure 20 i en cartera doncs n'hi deu haver 80 que haguéssim pogut fer. Doncs van triar aquests com havíem pogut triar uns altres i sobretot van triar, el que has dit abans en Jordi, casos que els havíem viscut molt i molt directament, que vosaltres d'alguna manera veureu que aquí els autors fan incursions dintre de la trama. Hi ha un cas, que és un cas aquest que dius que és tric, però diguéssim que hi ha un doble crim que hagués pogut ser el crim perfecte perquè no els hagués descobert que era un homicidi, perquè anava a passar com un suïcidi i una mica per culpa nostra que ens perdoni l'assassí, perquè ara tranquil, que ja està dintre de l'àmbit de la impunitat, gràcies a nosaltres, a la redacció del Punt i a la meva tossuderia, que no vaig veure clar, quan vam veure un teletip que anunciava un doble suïcidi d'unes persones a Vallgorguina, jo al veure qui era la persona, l'home mort, vaig identificar que era el sospitós d'un altre, d'un segrest i assassinat que hi havia hagut a Figueres, i vaig dir que això era molt estrany, i vaig comentar amb en Narcís Verdalet, sabeu, un mític forense conegut perquè va malsamar d'Ali, que casualment va passar per la redacció del Punt, i va dir Narcís, és que això és molt estrany, al final en Narcís, que és molt intuitiu també i molt llest, va dir, doncs truco, va aixecar el telèfon del diari, va trucar al forense del Partit Judicial de Granollers, que era el que li pertocava, li va dir, us veu mirat bé, clar, és un suïcidi i tal, però mireu-s'ho bé. Vam fer una segona autòpsia i l'endemà ja es proclamava que aquella gent tenien forats de bala al cap, per tant, havien estat executats. Per tant, vol dir que no s'havien mirat del tot bé, a vegades aquestes coses també passen. Jo crec que vam triar aquests casos perquè ens van sortir d'una manera bastant espontània
I malgrat que ara podria dir que estava molt pensat i que tot estava molt estructurat, jo crec que senzillament van sortir perquè són 8 casos que són molt diferents tots. És a dir, no tenen absolutament res a veure una amb l'altra. Sí que, evidentment, en tots hi ha crims, en tots hi ha morts, en tots hi ha una certa impunitat. En un podríem discutir si la impunitat és una impunitat judicial o una impunitat d'un altre tipus, perquè l'autor dels fets es va declarar culpable, però no va ser jutjat perquè es va autoaplicar la justícia divina, és a dir, es va suïcidar a la presó. Penseu que era un pàjaro, que quan es va suïcidar ja li portaven imputats uns 60 assassinats de dones, 60 assassinats de dones a Europa, alguns d'ells a Catalunya, 4, 5, 6, o vés a saber. Eh? I llavors hi ha el tema de la noia de Corbó, que suposo que després podreu parlar, que encara no queda clar. Inicialment era un suïcidi, la perseverança, l'atura, la tossuderia de l'atura va fer que durant 32 anys se n'en parlés. Va acabar convencent en Carles Porta que fes un crim d'una cosa que en teoria no era un crim, i al final es va descobrir doncs, que, gràcies a la sort també, després si voleu en parlarem, es va poder descobrir qui era aquella noia i ara s'ha obert la segona etapa, no? La possibilitat de que realment sí que fos un crim i no fos un suïcidi, que és una d'aquelles coses que segurament a l'estat espanyol, no, segurament no, que l'estat espanyol quedaran impunes, per tant és un crim impune, però que la justícia italiana, en cas de que fos un mort criminal, aquestes, diguem-ne, no prescriuen i per tant es podria encara investigar, no? Però són 10 crims, 10 casos molt diferents, 8 casos molt diferents, que jo crec que varen sortir així, però en podien haver sortit altres de molt diferents. I també hi ha una cosa que si m'ho permets, podem allargar-ho, que és que sense pretendre-ho segurament, perquè nosaltres som bàsicament periodistes, hi ha gent que són escriptors i som molt bons escriptors, nosaltres som bàsicament periodistes. Ens ha sortit una certa reivindicació de l'ofici, d'una manera de fer, que ara és molt complicada de fer a l'hora, diguem-ne, d'escriure aquest llibre. Això volia acabar parlant una mica d'això, que molts dels que som aquí també som periodistes i ens interessa. Alguns d'aquests casos no remunten als principis dels anys 80, crec que el primer... 1 d'octubre del 1984, si no l'he xerrat. Del 1984, ja tenia uns mesos tot just, per tant això gairebé fa... Ara m'estàs dient bé. 40 anys. No, s'està dient bé ara mateix. Amb aquests 40 anys, la manera d'investigar casos, la ciència s'ha modernitzat, tenim les proves d'ADN, la policia científica és una altra. No sé si heu notat, amb aquests anys que portem l'ofici, que es resolen més crims ara que abans o no? No. A veure, abans quedaven casos, i és la pregunta que típicament tothom fa, no? Si això que esteu relatant aquí passés ara, segurament aquests casos no quedarien impunes. I la resposta és no ho sabem. El cas està en què realment ara tenim unes proves científiques com és l'ADN, que realment és potser el pitjor enemic del criminal, està claríssim. Per tot arreu hi ha càmeres, estem vivint en un món que estem controladíssims, els mòbils ens marquen metre a metre per allà on passem. Però es pot constatar perfectament en casos concrets, perquè sempre m'agrada parlar de casos concrets, per exemple, hi ha un crim que va passar no fa pas tant de temps, dintre d'aquest segle XXI, que és el de la Montserrat Sánchez, la botiguera de Palafrugell, que la van cosir a ganivetades a la sortida de la botiga quan anava a recollir el cotxe, en un pàrquing ple de cotxes on circulava molta gent, i en aquest cas tenen l'ADN del sospitós, amb tots els marcadors. Tenen una fotografia del sospitós, però està desenfocada. I per tant, en tota la tècnica que hi ha hagut, s'han fet proves genètiques d'ADN d'aquestes cares als Estats Units, estan descobrint tants casos antics que aconsegueixen arribar al criminal a partir d'acotar el llinatge, o sigui, la família d'aquesta gent. Han fet tot, ho tenen tot, tenen la imatge, dius, com pot ser, no? Hi ha l'imatge del sospitós, però no l'han pogut identificar. Doncs, per tant, vol dir que potser amb més tècnica, no sempre la tècnica és és la pedra filosofal amb la investigació policial. Moltes vegades també influeix el factor sort. A vegades
la sort, si es conjura i juga a favor del criminal, no hi ha maneres de resoldre. Hi ha un cas que és el de l'assassinat d'en Jordi Veí, que és que la policia tenia, els va trobar amb el millor regal que es pot trobar un investigador, que siguin policies, ho dirà. Els 10 dits de la mà gravats amb la sang de la víctima en un aprec a l'escenari del crim. Van pensar que això ho resoldrien ràpid. Doncs han passat més de 30 anys i encara no s'ha resolt. I no serà que la policia no hi ha posat insistència. L'inspector que en aquest moment portava a la investigació, que ara és comissari provincial a Girona, encara ara, cada de tant en tant, va posant les empremtes en el sistema per veure si en algun moment apareix l'empremta d'aquest assassí. I no ha aparegut mai. Llavors, què passa? A vegades es treballa bé, a vegades té tècnica, però així tot no s'acaben resolent els casos. Jo que cada any vaig comptant, faig un recompte dels homicidis que hi ha hagut a Catalunya, doncs la majoria de fa 20 anys doncs quedaven per resoldre entre 10%, 15-20%, i va evolucionant el temps i queda per resoldre el mateix percentatge d'assassinats. Per tant, suposo que la sort, per desgràcia, també influeix en la resolució criminal. Estàs d'acord, Jordi? Estic força d'acord, ja raro, Quan jo vaig començar en aquest món, als anys 80, les tècniques, diguem-ne, els quedava molt per avançar. En aquell moment hi havia Guàrdia Civil i Policia Nacional, la policia municipal, les policies locals tenien molt complicat fer-ho, els Mossos encara no estaven desplegats sobre el terreny i per tant no tocaven aquest tipus de temes, poc després van començar a entrar en el tema de jocs i de menors, però la investigació era molt precària. Jo recordo els equips de la Guàrdia Civil, que es composaven de 3 persones, n'hi havia 3 o 4 en una demarcació com la nostra, costava, és a dir, necessitaves un punt de sort a vegades per resoldre els casos. La policia, diguem-ne que hi havia els inspectors, però no hi havia ADN. Per exemple, aquí, en un dels casos que parlem, és la primera vegada que s'intenta utilitzar l'ADN per tal de resoldre un cas, i dic s'intenta perquè al final ho havia fet tan malament a l'hora de recollir les proves que tampoc va servir absolutament per res. Però és veritat que ha avançat molt, però malgrat haver avançat molt és el que diu, abans quedava un 15% de casos per resoldre i ara també. Què vol dir això? Doncs mira, vol dir que perquè se resolgui un assassinat hi ha d'haver-hi 3 o 4 coses. Una, un policia o uns policies que hi posin la banya, perquè hi ha casos que hi ha gent que treballa en aquesta feina per vocació i n'hi ha altres que és una feina. Per tant, que un policia hi posi la banya. Dos, que hi hagi un jutge que ajudi i no perjudiqui, perquè hi ha jutges que a vegades ajuden i n'hi ha que perjudiquen a la investigació. Forenses passa exactament el mateix. Per tant, hi ha d'haver alguna cosa d'aquelles que faci que hi hagi voluntat de resoldre. Si hi ha un assassí que confessa, llavors ja és... Sí, bueno, això també passa, sí. N'hi ha que són molt fàcils de resoldre, diguem-ne, però n'hi ha que són més complicats, no? Però jo crec que ha avançat molt d'investigació, que les tècniques són molt bones, però que encara falta una mica de sort. I llavors, no sé, un cas que no surt en aquest llibre, però que la Tura coneix molt bé perquè va escriure el llibre El pantà maleït. Aquell cas sí que és un cas maleït, la mort de la Marc i la Paula. És un cas que passa 5 o 6 dies, la desaparició d'aquesta mainada passa 5 o 6 dies després dels atemptats del 17 d'agost del 2017 a Barcelona. A Barcelona i a Cambrils. En principi es tracta com una desaparició, no troben els cossos fins al cap d'un mes i mig, o un mes i una setmana. Llavors entra, diguem-ne, la investigació quan encara estava tota la cosa molt complicada, per la que vosaltres podeu entendre perfectament. I a més, qui comença a investigar aquests casos, al cap de pocs mesos són detinguts tots per un tema de droga, hi ha casos que semblen maleïts. I un escenari molt complicat. S'ha de reconèixer un escenari que els Mossos han trobat aquí, en el pitjor escenari que es podria trobar, un escenari amb una immensitat, que tot i que tu saps que sostenes l'escenari d'aquest crim, el veritable, el punt de l'escenari del crim encara no està definit, encara ara no està segur a quin va ser el lloc exacte on te van matar en Marc i la Paula. Per tant,
amb aquestes condicions realment és molt i molt difícil de treballar i de descobrir que se sàpiga com ho fa bé. Ara que treuen tota l'aigua de Sau, si gastem la de Susqueda, és a saber el que trobarem per allà sota, perquè estic convençut que hi deu haver-hi més d'un cos i més de dos i més de tres. No estaria malament que, de la mateixa manera que els Mossos fa poc van rastrejar la part de bosc on es van trobar aquelles peces que són, tots els indicis són part del caia que portaven en Marc i la Paula, que per cert que estan en el costat contrari d'on la investigació apuntava que havia passat el crim, doncs no estaria tot malament que tornessin a enviar-hi, com al seu moment van enviar-hi fins i tot els bussejadors de l'Armada i de la Guàrdia Civil, que tornessin a enviar-hi algun equip a bussejar, perquè probablement falten encara per trobar els drons que portaven, falta per trobar els telèfons mòbils i una motxilla molt significativa que portava a la Paula. Per tant, potser no estaria malament, abans de tot, de tirar l'aigua de Sau, acabar de fer un rastreig a Susqueda. I les armes. L'arma, que no sabem quina mena d'arma és, que tampoc sabem si està allà o no. Però aquest és un altre llibre, eh? Sí, està molt bé aquest cas. És també un crim sense resoldre, però no surt aquest llibre, o sigui, no s'espereu. L'has introduït tu, eh? Vale. En Grau abans parlava de la implicació, no? D'aquesta vocació que tenen els policies a l'hora d'investigar els casos. També això passa amb els periodistes. Entenc que sense vocació periodística el periodisme de successos no es podria fer, perquè implica moltes hores del teu temps personal, també de respondre trucades, d'anar a comissaries de policies, d'anar a Susqueda els caps de setmana a investigar. Sense aquesta implicació, suposo, personal, no es podria fer aquest tipus de periodisme? Jo crec que no, que és molt complicat de fer, i de fet els que ens hem dedicat als successos, hi ha dues coses, diuen que estem una mica guillets i segurament és veritat, però també serveix per tot. És a dir, si has fet successos i esports, pots fer qualsevol cosa en un diari. Això ho tinc bastant clar. I és veritat el tema de la implicació personal. Quan nosaltres parlem que anàvem a les comissaries i que anàvem a la comandància de la Guàrdia Civil, en uns moments, ara això és impossible, però en aquell moment era relativament fàcil. Allà dintre no trobàvem gaire res del que ens interessava, però fèiem les coneixences necessàries perquè llavors a la barra del cantó o en el bar de nit o a la discoteca acabaves trobant aquelles mateixes persones que a vegades, diguem-ne, que amb un parell de copes tenien una certa facilitat per dir coses. Clar, això volia dir... I la policia s'emborratxa? Jo no ho he dit que s'emborratxi, els periodistes a vegades també, però vull dir... Però bueno, es parla més lleugerament, i establies unes relacions personals. Pensa que en un moment, ara tenim el cos de Mossos d'Esquadra és molt i molt ampli, però en aquell moment els que feien investigació de policia i de Guàrdia Civil en llocs concrets eren pocs i ens coneixíem tots, i això feia que el tracte personal, el respecte a les fonts, tu, a veure, el que has de saber és administrar la informació que treus, és a dir, ja veus que hi ha coses que et poden explicar i que et poden ajudar i que et poden avançar, hi ha gent que te'ls explica i vol que es publiquin, hi ha gent que se'ls escapen i que llavors has de dissimular que els saps. Això forma part del joc. Sí que traiem coses, de les pròpies comissaries. Recordes que nosaltres, una cosa que ara seria impensable, que la gent parla de transparència, però realment de transparència, almenys amb els comunicats policials no hi ha gent. Nosaltres, quan anàvem a la policia local municipal de Girona, ens deixaven entrar, passeu, passeu, ens deixaven mirar, mireu totes les trucades del que ha passat aquesta nit i trieu si alguna cosa que us interessi. Nosaltres agafàvem les fitxes allà i avui ha trucat fulanito que d'aquest poble ha desaparegut no sé qui, en aquí no sé quantos, i ho veiem tot, i si ens interessa. I quan anàvem al govern civil, que tot i que pensàvem que ens passava la censura, perquè sí que amb un típex la Carme Puig ens atapava el nom dels afectats, que eren menors, però Déu-n'hi-do, hi havia aquell parc de Deucorretes, que deia nens, de tot el que els havien denunciat durant les últimes 24 hores a la Guàrdia Civil. Llavors en Pere Navarro solia tenir, perquè en Pere Navarro va ser molt d'anys, l'actual director general de trànsit, que ens afirma el carnet, va ser molts anys governador civil de Girona, i realment era un home molt transparent amb la informació de Navarro, i deixava les coses per allà a la vista. Jo havia arribat
ja tenia els ulls acostumats a dir jo al revés, però llavors a vegades ja no feia falta, perquè quan arribava ja t'ho girava i t'ho deixava. Que potser en aquella època, ara aquí tothom s'avanta que realment som molt transparents, informem de tot i el que sigui, i potser doncs aquelles policies que pensem que estaven enclavades en l'oscurantisme i en la censura i tot això, déu-n'hi-do que transparents que eren en aquest sentit, potser més que ara. Jo crec que estaven en l'oscurantisme i que a vegades no se n'adonaven, perquè deixar-te veure tot bé. També és veritat que les coses més divertides que vam veure en els pactes de les policies locals eren aquelles que no els vam poder publicar mai, perquè eren xafarderies pures i dures i molt divertides, però que no tenien cap interès periodístic. Tu també has de tenir en compte aquest tipus de coses. I en el Pere Navarro, que és el senyor que ens posa les multes ara... Home, si haguéssim treballat a l'OVA, ho hauríem vist, eh? El director, sí, però no treballàvem a l'OVA, que ara és el director general de trànsit. També és veritat que alguna vegada marxava oportunament i deixava els papers, diguem, el símbol, dintre d'un calaix i sabia perfectament els minuts que teníem per obrir el calaix i mirar-ho tot. És a dir, això ho havíem fet. Ah, no, els calaixos no els volia. No, els deixava obert. També lligat amb el que deia abans en Grau, no? Perquè Lliga també reivindica una mica l'ofici, no? Aquesta manera de fer. Jo m'imagino d'aquí 20 anys, si algú podrà fer un llibre com el que feu vosaltres, d'aquest tipus de periodisme, de que el periodista vagi a investigar les escenes del crim, que estigui tan implicat en els casos, perquè jo no m'imagino un llibre replet de notes de premsa que rebem avui en dia, que aquestes sí que han passat filtres policials i sobretot polítics també. Jo crec que serà més complicat per diverses raons. Una, perquè ara jo crec que hi ha periodistes que fan molt bé la seva feina i que també s'involucren en els casos i que van als llocs i que poden fer-ho. Però el que jo crec que volia dir a l'atur és que en aquells moments sí que hi havia una censura teòricament fèrrea, però al final ens l'assaltàvem perquè teníem els mecanismes per fer-ho. Ara hi ha una nova forma de censura, que és aquella que va disfressada de transparència, que és aquella que t'envien notes de premsa però que te'ls envien a les 8 del vespre, 3 dies després de passar els fets, que no t'acaben de donar. Arribem a un moment que ja, jo crec que fem una mica, és a dir, ara en les notes de premsa ja no diuen si han matat un home o una dona, ara han de dir una persona. Bé, no té cap sentit alguna de les coses que estan passant. Jo crec que hi ha molta menys transparència ara perquè hi ha una voluntat de control polític i policial molt, molt, molt important. Però contra això hi ha una cosa que es diu periodisme. El periodisme vol dir no creure tot mai del tot el que et diuen. Es tracta d'anar pels llocs, es tracta de preguntar i de repreguntar. No donar per fet que el que et diuen és necessàriament cert, perquè no vol dir que t'hagin enganyat però a vegades no t'han dit tota la veritat. I si tu fas aquesta feina que és la periodista, però per fer aquesta feina es calen hores i cal temps, això és veritat, acaben sortint coses que no voldrien que sortissin qui hi ha el control. Control hi ha hagut sempre. Hi va haver-hi, alguns d'aquí, si teniu una edat, suposo que us recordeu d'un diari que es deia El Caso. El Caso era un diari que no llegia ningú, però tenia unes tirades enormes, brutals. Doncs aquests havien decidit en aquella època, encara hi havia dictadura, que tota la península, tot el que era Espanya en aquells moments, només hi podia haver-hi dos crims a la setmana perquè si no semblava que mataven massa, no? Bé, això ara no passa. Però ara és molt complicat entrar en el fons de la qüestió. I els casos que teòricament es resolen s'escampen molt ràpidament. I llavors hi ha una altra cosa que a mi m'empipa, que és que hi ha gent que, diguem, és a dir, una cosa és tenir fons i les has de tenir, les has de respectar i te l'has de treballar, i l'altra és que per mantenir una font acabis només parlant de les coses bones d'aquella font i no de les coses dolentes. I això jo crec que ara, com que jo estic jubilat, ho puc dir-ho, passa massa. Jo crec que és com una paradoxa que precisament el bombardeig d'informació que ara rebem els periodistes per part de els centenars de mitjans de comunicació que tenen tothom, les policies, les empreses, el bisbat, totes les entitats, els ajuntaments, les diputacions, aquest allau d'informació que rebem contínuament és precisament el que ens posa la corda al coll, el que ens acaba provocant com una mena d'autocensura, perquè llavors nosaltres som incapaços, i a més, si ens hi barregem el tema de les xarxes socials que ens obliguen
anar de pressa i immediatesa, si tots hem de córrer per penjar primer que ningú allò, doncs tot aquest és paradoxa, que rebem moltíssima més informació, però és aquella informació que ens volen donar, és a dir, ens fan com, no? Com els ànecs que ens encanonen la informació que ells volen, doncs això mateix, el rebre tanta, ens impedeix que nosaltres tinguem aquest temps tan necessari per un periodista d'investigació, aquest temps que necessitem per aprofundir en cadascun d'aquests temes, que potser hi ha alguns que els podríem estalviar o no caldria que els difonguéssim, i ens hauríem de centrar en aquests temes. És una mica aquesta paradoxa. Rebem tanta informació que som incapaços d'aprofundir en la informació que realment interessa. I llavors estem venuts i acabem, no?, havent de publicar aquella informació que ens arriba en allaus. No sé si m'he explicat bé. T'has explicat perfectament. Què has de dir tu? Bueno, podria dir que no, quan no ho fa avui. Ni que jo li fes la pilota a la meva mare i ella a mi, no saps tu bé. Són iguales, eh? No, ho sembla, però no. La noia de Portbou, que n'hem parlat abans, és un dels temes que surt, s'ha fet molt mediàtic arran del cas que va, del capítol que va fer Crims. Però jo des de petita que sento parlar de la noia de Portbou, de fet aquí a Sant Cugat hi ha algun amic meu que sabia que eres la meva mare, que preguntava sobre aquest cas, perquè sabia que tu havies fet molt seguiment. Explica una mica com va anar la història de que s'acabés descobrint, sabent, identificant qui era aquesta noia que portava tants anys sense nom i per què és Sant Cugat en aquest capítol. A veure, per resumir-ho d'una forma curta, diguéssim, el tema de la noia de Portbou, que és una de les meves obsessions. Bueno, recordo que la primera vegada que jo vaig participar en una taula d'aquestes de True Crime, que jo encara no sabia el que era el True Crime, però nosaltres sempre hem dit periodisme de succés, però sembla ser que si ho dius en anglès toquen molt bé, doncs aquí a Sant Cugat em van preguntar en una taula davant d'aquest, de tots els meus temes que havia tractat allà en la meva carrera, quin seria que el podria convertir en una novel·la? Vaig fer un xiprall i vaig dir qualsevol, perquè qualsevol cas de la realitat el podries novel·lar, com ara ho demostrem amb això. Però em vaig decantar per la noia de Portbou. Per què? Perquè era un d'aquells casos que m'ha marcat com a la meva carrera professional. Llavors, per dir-ho ras i curt, la noia de Portbou segurament ara té nom per una cosa, per la meva tossuderia, per la perícia d'en Carles Porta i, però sobretot, per la sort, allò que deia, que a vegades si no hi ha la sort pots fer la feina, pots haver treballat moltíssim, pots haver sigut tenaç, practicàs, eficaç, el que vulguis, però no surt. I al final hi va haver la sort que el dia de Sant Jordi, precisament era el dia de Sant Jordi, que es va passar les imatges que s'havien enregistrat per Crims, que Crims encara no les havia publicat a la televisió austríaca, que a partir d'uns contactes que va fer en Carles Porta investigant un altre tema, va contactar amb aquests periodistes que també es dediquen a buscar persones desaparegudes i això, i es van venir a publicar aquelles imatges de Crims, que era molt curiós, perquè sortíem allà nosaltres, així subtitulats en alemany, i era tot una mica estrany, i la casualitat que una senyora italiana que tenia una memòria prodigiosa, perquè prodigiosa, estés aquella nit sopant a casa de la seva filla que viu a Viena, és a dir, que estava a Àustria, i fent zàping veiés la fotografia d'aquella noia morta i recordés uns cartells que havia vist 32 anys abans i digués, és aquella noia del poble de l'Anna. Llavors, això, si no comptem amb aquest toc de sort, ja podria haver fet jo els centenars d'hores que hi he dedicat en aquest tema i els temes i temes que he anat fent, que he instigat doncs, que se'n fessin novel·les, jo mateixa he fet un relat, haver convençut en Carles Porta, que en Carles Porta hagués convençut els d'Àustria, tot el que a través de la gent de Crims, tot el que van investigar, si no arriba a donar-se aquesta casualitat, per això ja he dit que moltes vegades la feina hi ha de ser i s'ha de buscar, però si no hi ha la sort, a vegades no. A vegades segurament la noia de Portbou continuaria siguent un nanei i no sabríem què és l'Eviana Rauter. Sí, perquè durant 32 anys, cada any, diverses vegades, i això alguna discussió havíem tingut, perquè
La veritat és que la foto de la Maria de Portbou era una foto que no era especialment macabra, més aviat no ho era, i la van anar repetint, però hi havia gent que deia altra vegada tot això, i jo puc donar fe de la tossuderia, ell en diu perseverança, en dic tossuderia, que va tenir fins i tot per convèncer en Carles Porta que fes un crim d'una cosa que en aquell moment no era un crim. El que sí que va ser un crim va ser una mica com es va investigar, perquè quan te n'assabentes que el forense no s'hi va presentar, que no van ni mirar les fotos, que van perdre el cadàver pel mig, perquè han perdut el cadàver pel mig, tot i ser un cadàver judicial, que el varen enterrar allà no el tocava contravenint aquella llei que diu que havia de ser enterrat a Portbó. Al final de tot això és gairebé ha estat un èxit periodístic, però també és veritat que implica que al darrere hi ha hagut moltes mancances. I ara el que és més divertit és que hi ha uns quants, ara ens barallarem, hi ha uns quants forenses que n'hi ha tres que diuen no, això és un crim, n'hi ha tres que diuen no, això és un suïcidi, i tots si són bons, a veure qui té la raó. Bueno, jo a banda de tot això, ja que estàs mencionant la meva perseverança, que s'ho diria, o com se'n vulgui dir, jo voldria destacar que aquí a Sant Cugat hi ha una persona que desinteressadament, i surt en el llibre i queda reflectit en el llibre, que desinteressadament em va ajudar, va estar buscant molta informació i m'ha sigut molt i molt i molt útil, i jo crec que també a la família Rauter li donaria les gràcies de tot el que hi ha arribat a treballar. Vam aconseguir trobar la persona que conduïa un cotxe italià que curiosament l'havien trobat a 300 metres d'allò on havien trobat penjada a la Via Rauter. Aquell cotxe, aquella època, conduïa una noia que era de la mateixa, de la zona aquesta, de la regió del costat de Florència, i que ella tenia 20 anys, és a dir, un any més, una coetània de la noia de Portbou. I vam pensar que ja sempre la vam trobar, la vam localitzar, vam parlar amb ella. Va donar una explicació plausible, sembla ser que no té a veure, però vull dir que s'han fet molts i molts esforços, alguns esforços no els he fet jo. Vull dir que comptar, de la mateixa manera que amb el tema de Susqueda, i comptar amb gent que desinteressadament fins i tot s'ha arriscat al pel·lèfon fent incursions per allà, doncs amb el tema de la noia de Portbou també, jo li vull donar moltíssimes gràcies, que no sé si és aquí avui o no, en Jordi, que em va ajudar moltíssim, moltíssim, moltíssim. Veieu com el tema Sant Cugat, que Sant Cugat surt per tot arreu, els que han fet periodisme local ho sabem, perquè tenim molta feina a explicar les coses de Sant Cugat. Això encara no ho hem explicat, ho podríem explicar en tot també. Expliqueu-ho com vulgueu vosaltres. Oh, sí, clar. Ja ho explicaré. Ens estàvem a la noia de Portbou, que és un dels casos més mediàtics, també és un dels que ocupa també més pàgines. Però en quin cas us quedeu dels que relateu el llibre? Amb la noia de la neu. Continua. M'ho explica, perquè està amb la noia de la neu, molt bé. Amb la noia de la neu, perquè, a veure, és una mica, reflecteix la vida de la Maria Veselova, una noia russa, que acaba aquí a Catalunya, escoltada pels macarres a les carreteres de l'Empordà, acaba assassinada per en Volkereke, que és el camioner assassí, però com un cop morta no, li dispensen tota aquella humanitat que ningú li ha dispensat en vida, no? A través d'una dona de regidora, tinent d'alcalde de Sant Sadurní d'Osormort, que és el poble on, per casualitat, això sí que és per casualitat, en Volkereke la llença morta al mig de la neu, i en el contrari que el que passa a Portbou, que la noia de Portbou no l'enterren a Portbou com pertocaria, sinó que la porten a Figueres, i després aquells barells l'acaben llançant a la fossa comuna, en allà, tot i ser una noia amb totes les evidències, que era una puta de carretera, que ha acabat morta en allà, l'acullen al cementiri, li destinen un nínxol i mai li falten flors. La Carme sempre li porta flors. I llavors aquest tema t'acaba reconciliant una mica amb la humanitat quan veus, no, la humanitat que li dispensa aquesta dona a la Maria Veselova en allà, un cop ja morta, però sobretot quan en el gir final del llibre, que no us ho explicarem, quan es descobreix, no,
quin succés, quin drama hi ha també criminal de darrere de la Carme Fàbregas, que no li impedeix a ella, no, de comportar-se amb aquesta humanitat que es comporta amb la Maria Bessaló. Jordi. N'hi ha un parell, és a dir... He dit un, eh? Un. Complicat, però que, per exemple, que un grup d'empresaris se reuneixi, que arribi un sicari molt reservat a un restaurant que pregunti qui és el senyor Corbera, perquè n'hi havia més d'un de Corbera, que la persona aquella s'aixequi i que li engeguin quatre trets, sembla de pel·lícula. Doncs aquestes coses passen i passen aquí al cantó de casa. Per mi és un cas important que a més ens va comportar en la segona presentació que vàrem fer, quan vàrem fer la presentació a Girona, en una sala absolutament plena, quan vàrem donar paraules al públic si volia parlar, es va aixecar una persona i va dir: jo sóc el fill de la persona assassinada, jo sé qui va matar el meu pare, jo sé qui va encarregar l'assassinat del meu pare. Nosaltres ho sospitem, però no ho podem dir del tot, però en tot cas, jo crec que és un cas que em va frapar molt i que realment va ser, a més hi va haver-hi molta història judicial, hi va haver un primer detingut que va estar 22 mesos a la presó, hi va haver un segon detingut, i és evident que planeja que allò va ser un crim per encàrrec, que és un d'aquells crims macos que dèiem abans, Ingrid, eh? Aquells crims que tenen alguna cosa més i que... Tots els empresaris de la sala estan remolant. Doncs tenim un assassinat tipus màfia, un assassinat d'un assassí en sèrie, un prolífic assassí en sèrie com era el Kereke. Això demostra que Catalunya és terra de crims i no fa falta que travessem l'Atlàntic, que ens entrem als Estats Units, tinguem aquestes sèries com Criminal Minds que ens ensenyen, que sembla que això és una cosa impossible que passi aquí, però el tenim aquí al costat. Però Catalunya es mata molt i es mata bé, eh? És indubtable, abans parlàvem de que podríem dir 80 crims sense resoldre, 80 crims sense càstig, però n'hi ha que són crims sense pietat, hi ha una activitat criminal prou important, malgrat que tenim una magnífica policia. Sí, l'altre dia ens ho vam preguntar allà a Barcelona Negra, si és que realment tenim criminals catalans. Clar, i no vam poder respondre res més que dir que és criminal català tothom qui viu i mata Catalunya. La veritat és que hi ha casos, n'hi ha per tot, eh? no crec que poguéssim dir que... Però sí que és veritat que Catalunya té una particularitat que a vegades altres regions de la península no tenen. Tenim frontera, tenim mar, tenim cultius de marihuana molts, i tot el que és frontera, tot el que és mar, comporta tot aquest tipus de casos. Per tant, el tant per cent de casos que es produeixen aquí, jo crec que és més important que no en altres punts per una simple qüestió estadística. Tenim pantans, saps? Quants casos? Buits, però els tenim, eh? Però quants casos de crims, no?, que han passat, o si més no, que han acabat a l'entorn d'un embassament, no? Començant amb el tren de la Guàrdia Urbana, que va començar seguint el tren del Pantà de Foix i després va canviar, el titular va canviar pel tren de la Guàrdia Urbana, el tris del tren de Susqueda, que tots coneixem, el tren de Boadella, el vident rus, que també seria com per fer-ne una novel·la de tot sol, que va acabar llançat al Pantà de Boadella per uns compatriotes russos que van tenir un mal entès a casa seva i el van anar a llançar a Boadella, amb tanta mala fortuna que era de nit i el van tirar en un lloc que prou feines era a fons, i llavors el primer pescador, també rus, que va arribar l'endemà, el va veure que sortia per alt. Era evident, però no s'ho va venir a veure, diguem, des de manera de... No us enfoteu del pobre senyor Corxaguin, que l'han assassinat. Bé, jo us volia fer moltes més preguntes, però com que us tinc més a l'abast normalment, us veig més sovint, donaríem aquí opció al públic, si algú vol fer alguna pregunta, que segur que la vol fer. No saben qui va cometre els crims, eh? Aquestes preguntes crec que no... Home, a veure, el cas... Poden tenir potes, però crec que no ho saben. El cas d'en Corbera no ho sabem, no ho sabem de cap, però com que ara he tornat a tenir contacte amb el seu fill, ell sí que ho té molt clar i sí que em va dir qui creu que el va matar. Però ara no ho direm perquè no ho tenim comprovat. Doncs no sé si algú vol fer alguna pregunta.
perquè si no ho deixaríem aquí, eh? No tingueu vergonya. El Bernat és molt amable, més a fer fotos. L'Arnau, que encara és més amable. Gràcies. Hola. Hola, què tal? En el cas de la noia de Portbou, a mi em va sobtar molt quan vaig veure el programa que estava girada cap a l'arbre. Llavors, no sé quina explicació pot tenir això. Sí. Aquesta és una, o un dels elements que ja abans de que sortís, que se sabés que era l'Eve Rauter i tot això, jo li vaig anar ensenyant la fotografia a forenses que conec, que són especialistes, i el primer forense que li vaig ensenyar, que em va dir que ell havia vist moltíssima gent penjada i que mai de la vida havia vist ningú que quedés de cares al tronc de l'arbre, diguéssim. I que això ho trobava molt estrany i que s'hauria d'haver investigat més bé. Però la veritat també és que ara ho he anat consultant amb més forenses, que miren per la feina, doncs jo em conec i tinc amistat amb força, i hi ha hagut altres forenses també de molta experiència i que, que n'han vist molts i que m'han dit que no era el primer cas que també veien d'una persona que quedava girada. I el que tothom te diu és que realment, i sobretot els penjats, la gent que decideix suïcidar-se penjant-se, que veuen coses inaudites, que semblaria que és impossible, que no t'ho podries creure, però que hi ha gent pues, que es pot penjar a 40 centímetres del terra i s'acaba penjant, i que això ho han vist. És estrany, no estrany, però hi ha un altre element que em fa pensar que no s'hauria penjat sol, que és que els cabells, no? Els té posats, la cabellera que té tan llarga la Virante, els té, o sigui, per sobre de la corda, és a dir, que semblaria que si ell es va penjar no podria tenir temps d'haver-se col·locat bé, no?, a la cabellera. Aquest és un element, però jo la veritat, ara jo diria ja que ho té molt clar, jo ara, encara avui, després d'haver consultat a molta gent, gent entesa, parlant de forens, tinc el dubte de si ho va poder fer sola o no ho va poder sola. Tinc pendent d'anar a veure el doctor Rogelio Lagazzi, que en aquell moment no va ser en allà, que ell és el que defensa que va ser un homicidi, que diu que donarà elements per convèncer que és un homicidi. Però encara no he fet aquesta última visita amb ell que m'ha de convèncer. Moltes gràcies. Jo, ella és l'especialista en aquest tema, però jo que n'he vist uns quants també, a mi me sobten algunes coses. És a dir, un viatge tan llarg, amb 16 o 17 hores, per acabar-se penjant d'aquella manera, m'estranya. Una corda que no se sap ben bé on te la va trobar i que era pràcticament nova, m'estranya. M'estranya la placidesa de la cara de la morta, perquè una persona que es penja no acaba ni amb els cabells ben posats ni aquella imatge. Me sobta la distància que hi havia del terra fins on ella era, el fet que no tenia ni una sola marca a les cames i per poder-se penjar s'hauria d'haver hagut d'enfilar per l'arbre, un arbre d'aquests amb l'escorça que té, que li hagués deixat algun tipus de ferides. I jo sempre he sospitat, sense cap mena de prova i no té cap mena de validesa, és una simple opinió, de que segurament aquesta noia, no sé si morta, però que va ser penjada, que no es va poder penjar. Bueno, un dels grans problemes és que no se li van fer proves de tòxics, que això potser podria donar una explicació de què l'haguessin pogut penjar en una situació que ella estigués o que ell participés d'alguna manera, que li diguessin, ostres, no? A veure, si estàs drogat, a vegades no saps el que fa. Hi ha un element curiós, que és que era una nit de lluna plena, que era al costat del cementiri, curiosament a molt poca distància d'on ara hi ha el monument d'en Walter Benjamin, que és un altre personatge que també va morir a Portbou. Va morir a Portbou, teòricament sempre s'havia dit que s'havia suïcidat, però ara també hi ha teories que ho posen en dubte, no? D'alguna manera hi ha com un paral·lelisme entre els dos personatges morts allà a Portbou amb tants anys amb anys de diferència, no? L'Eve Rauter també en principi no hi havia dubte de que s'havia suïcidat, ara tothom planteja aquests dubtes. Doncs. També podem tenir el dubte de si va morir a Portbou. L'Eve Rauter.
Sí, exacte, també, doncs, és... Va, si va morir Florència i algú no va portar... Encara ho veig com és... No, no ho sabem, està, no ho sabem. Més preguntes. No va ser la millor investigació del món, eh? No. Més preguntes? Algú té altres? La Laura? Sí. Hola, bona tarda. A veure si em sabeu contestar aquesta pregunta. Potser és una mica difícil, però ja que vosaltres també esteu acostumats i acostumats. I després de tants anys, no, doncs, al Pla de Canó, doncs, investigant casos, casos sense resoldre, casos que s'han resolt. No sé si em sabríeu dir si és una cosa d'estadística o hi ha alguna coincidència amb tipus de crims, és a dir, els crims que heu anat coneixent, si hi ha més crims de dones o més crims d'homes, i si té alguna relació que hi hagi més homes o més dones, o és... A veure, de l'estudi que faig jo cada any, hi ha molts més víctimes homes. Això és així. També és veritat que majoritàriament també hi ha molts més criminals que són homes. Però que hi ha casos de crims d'aquests que en Jordi diria que són pacos perquè són molt misteriosos i que són molt curiosos, també els han perpetrat dones. Vull dir, no és que l'espècie femenina estigui alliberada del mal o de la criminalitat, però buscant purament estadísticament, la majoria de les víctimes són homes i el percentatge més gran de criminals també són homes. Llavors, per exemple, el que vaig trobar rellevant l'any passat, quan realment tothom, no, i que cada vegada veiem, cada vegada que hi ha un crim masclista, no, veiem la corresponent manifestació, consensuament comunicat del departament aquest de feminismes, i tot això que sembla que, no, que se li dona molt de transcendència, quan mires les dades, realment els crims masclistes suposaven un 11% del global d'assassinats que hi havia hagut l'any passat, i per tant és molt poc, però tots els altres són altres tipus de crims, que també són crims. Hi havia el percentatge que vaig veure més elevat, que era més del 30%, corresponien a casos de crims al carrer, diguéssim, d'aquestes que podrien dir de baralles a la sortida de locals d'ocis, esbatossades al carrer, en un botelló, tot això. Posem molt focus en la violència masclista, que s'hi ha de posar i que és execrable i moltíssim, però clar, són l'11%. Per tant, el 89% restant són assassinats, també són crims, també són igualment execrables, d'un altre tipus, però també són homicidis. Vull dir, la violència és violència, s'hauria d'intentar atacar-la tota. Estadísticament hi ha un tipus de crims que s'associen més als homes i algun que s'associen més a les dones. Això també està bastant estudiat i sol ser bastant així, però bé, les estadístiques estan per trencar-se i és el que deia, hi ha crims també molt exagrables perpetrats per dones. I amb el tema de la violència de gènere, la violència perpetrada contra les dones, sí que és veritat que un sol crim és massa, però sí que és veritat que n'hi ha molts que no tenen res a veure això. Llavors hi ha altres temes que crec que surten a la pròleg alguna vegada, que hi ha vegades crims que entren dintre el que és la violència de gènere, que seria com a mínim discutible. És a dir, hi ha crims, és a dir, això la Tura ho explica més bé que jo, o la conec, que diu que a vegades un crim és un crim, però no sempre tots els criminals són dolents, hi ha maldat. Hi ha algun tipus de crims que els pots arribar a entendre. M'explico. Un cas que no surt en el llibre, d'una família, d'un matrimoni gran i malalt, que tenia un fill que era un gran dependent i que estava realment molt i molt malament, i que davant de la... I era una persona que tenia brocs de violència. En brocs de violència molt. I tampoc els serveis socials no els havien ajudat. Aquesta gent a tocar eren holandesos, estrangers, vull dir, gent formada, i aquesta gent van decidir un dia de Nadal, com que la situació ja els hi desbordava, ells veien que es feien grans i que no podien cuidar del seu fill, ni podien cuidar-se d'ells mateixos quan el seu fill rebatia contra ells, i van decidir posar fi a la vida del fill d'una manera
era un assassinat, perquè era un assassinat, era premeditat i tot el que vulgueu, però d'una manera indolora, diguéssim, perquè el van sedar primer i després li van tallar les venes a la banyera i després, un cop fet això, ells mateixos, que no haguessin pogut viure, perquè es van llançar junts amb pedres a les motxilles a la presa d'Esponellà. I llavors, sempre, i amb el doctor Bardalet, a vegades també hem fet aquesta reflexió de dir, aquella gent eren culpables d'assassinat? Sí, però aquella gent tenien maldat? Doncs a nosaltres ens sembla que potser no, que estaven portats per una altra situació o desbordats, el que sigui, que no sempre la culpabilitat ha d'anar lligada a la maldat absoluta. Sí, ho has explicat molt bé. No sé si hi ha algú altre que vol fer alguna pregunta aquí. Jo, bona tarda. Hola, bona tarda. Us volia preguntar, jo sempre he tingut dos casos, un era el de la noia Torbau i l'altre és l'Helena Jovany. Com veieu aquest cas? Perquè ara s'ha reobert, com penseu d'això? Perquè jo hi trobo un paral·lelisme entre els dos casos. Molts errors policials... A veure, el cas de l'Helena Jovany, que també aquest sí que va ser un cas que es va reobrir també gràcies a CRIM i gràcies que, de fet, CRIM el que va fer va ser sensibilitzar un grup de gent de Sabadell i també especialment amb aquest noi que ha acabat en Iago, que ha acabat escrivint la història de qui va matar l'Helena Jovany, però també un grup de gent que ells es van adonar compte que eren coetanis de l'Helena Jovany, que no sabien que havia passat això, perquè en aquell moment potser eren molt joves o no s'havien assabentat o el que sigui, i no, ens van començar a fer com una pressió, no? I buscar, i va passar-se el cas, i a base d'anar pressionant, llavors també aquí va jugar molt la perseverància d'en Joan Jovany, la família de l'Helena, no? I de tornar a buscar un advocat, que també és un advocat dels que no rendeix mai, no? Com és en Benet Salellas, i van aconseguir reobrir el cas. Llavors, al reobrir-ho, t'adones compte d'això, que poder ja va començar malament, el cas de l'Helena Jovany, perquè segurament la policia en el primer moment, com van trobar una noia d'alta baix d'un terrat allà en aquell edifici, segurament podeu observar, mira, una noia que el cap de setmana s'ha tirat i ja està, i hi va haver molts errors, més que errors, potser mancances, no? En aquell moment, de no recollir uns llumins que hi havia allà a la roba, de no analitzar fins passat, no ningú s'ho va mirar i al final s'ho van acabar quedant a casa seva, l'ordinador de l'Helena, que ara sí que s'està analitzant, i en Bruno Pérez, el Peri, que està traient molta informació que ara ha servit precisament per aquesta cadena de reimputacions, diguéssim, però encara hi va haver una sort molt bona en el cas de l'Helena Jovany, que això pot ser la clau, que és que, contràriament al que va passar a Portbou, que van llançar tot, que van guardar la roba, que allò va ser la clau important. I ara, passats 20 anys, la pròpia policia, que tantes coses va fer malament en aquell moment, però que ara té més uns mitjans tècnics que no tenia, ara han pogut treure unes mostres d'ADN de la roba de l'Helena que en aquell moment no havien pogut treure. I ara, esclar, serà clau comprovar si realment aquestes mostres d'ADN, que ja s'ha vist que amb en Xavi Jiménez, el primer imputat, no corresponen, a veure si corresponen amb en Santiago la Iglesia. Llavors això pot ser clau, però a veure, queda molt de camí per fer, també. Jo crec que el cas de l'Helena Jovany pot ser que el que seria important, perquè també pot acabar sent un crim sense càstig, perquè si algú acaba explicant, pot explicar que no es va tractar d'un homicidi planificat, d'un assassinat planificat, sinó que hi va haver, diguéssim, un homicidi per alguna mena d'imprudència, o el que sigui, que això acabaria sent així. Però crec que el que faria falta és que, sobretot, tota aquesta gent d'aquest entorn que saben què va passar, que almenys ho expliquin per donar-los pau espiritual i fer justícia humana, no? Que és el que reclama la família de l'Helena Jovany, que saber per què l'Helena Jovany va morir. Potser en aquest moment pugui acabar sent un crim impune, depèn de quines circumstàncies s'hagi produït, però com a mínim, per justícia, perquè ells ho sàpiguen, no que almenys algú pogués explicar què va passar.
Andreu feia així amb el cap. No, no, és un cas una mica bèstia. Allà aquesta noia havia estat drogada, s'ha sabut després, va ser tirada d'altabaix d'allà, el cabell estava cremat, estava nua, no es va investigar bé, però per mi hi ha un cas bastant clar que jo vaig veure en el crims, que és que només sentir parlar amb el jutge ja vaig veure perquè no es havia resolt el cas. I allò sí que crida, allò sí que és de justícia divina el que va fer aquell home. I a vegades aquestes coses s'han de dir, és més fàcil de dir-los, però el que va fer aquell jutge, que encara va tenir la barra de sortir a defensar, doncs amb franquesa. A vegades també forma part d'això que dèiem de la sort o la fortuna, perquè te toca un jutge o un altre i les coses poden canviar radicalment. Que dius, això de la justícia a vegades és com la ruleta russa, eh? Que t'enganxa la bala o no t'enganxa la bala. Vull dir, si te toca un jutge que està penjat en això, doncs, doncs no, tira endavant. Igual un altre jutge doncs hagués actuat diferent. Alguna pregunta més? No? Doncs anem acabant. Sí, al final teniu la llibreria Alexandria, col·laboradors nostres, que ja té llibres per vendre, que els autors, si voleu, us els firmaran. Gràcies a tots dos per ser aquí. Moltes gràcies a tots. Que heu tingut la paciència d'aguantar-nos. Gràcies a l'Àgata per la presentació. Moltes gràcies, sí, sobretot això. I a més, és un lloc fantàstic, permeteu que us ho digui, perquè realment és un lloc fantàstic i heu estat un públic genial. Moltes gràcies. És un lloc fantàstic. He de dir dues coses més, i que és un lloc fantàstic també que per ser l'escena d'un clim, així que aquest toc misteriós, eh? Hola, va donar la llum i jo ja passava, està tot ple de gràcies d'anar jo aquí. Doncs, com sabeu, no? És un acte organitzat pel Tot Sant Cugat, trobareu la crònica del Tot Sant Cugat després, l'està escrivint l'Alba, que és la periodista del Tot, que està allà darrere, amb les magnífiques fotos del Bernat Millet. I gràcies, novament, al patrocini de Mar Cultura, el Mercantil per deixar-nos aquesta sala, Òmnium Cultural per la col·laboració i Alexandria Llibres. I gràcies a tots vosaltres per ser aquí avui. Moltes gràcies.